Els ripollesos i ripolleses més destacats de l'any han estat guardonats a la gala dels Premis Ripollès Líders, que va tenir lloc a l'Església de Sant Pere de Ripoll en una 12a edició que va comptar amb un èxit de participació. El guardó més preuat, el del Ripollès de l'any, va ser per la doctora Núria Guimarà, que va aconseguir la majoria de vots populars, a més dels del jurat. Guimarà treballa a la seu dels laboratoris Janssen a Holanda desenvolupant la vacuna contra la Covid-19. Especialment sóc la responsable de les tècniques serològiques i evidentment formo part d'un equip molt gran on hi treballa molta gent. Perquè amb totes les noves variants encara no sabem com tirarà, però esperem que d'aquí a poc veiem un final. En la categoria d'esports i joventut, Dàlia Santiago va ser la guardonada. La taekwondista es troba disputant un campionat fora del país i el seu pare va ser qui va recollir el premi. Esto hace ilusión, ¿no?, que en el pueblo donde viva y el sitio donde vive, la comarca donde viva, pues te nominen para esta clase de premios. Esto le ha hecho pegar un empujón más y querer continuar avanzando. És un gran reconeixement per a ella. En projecció cultural i popular, l'associació Can de Bànol Cultura i Compromís va assolir finalment el reconeixement. Això és una alegria, però total, no? Una alegria que t'enganxen quasi imprevist, perquè era impossible, perquè a més tens al costat altres candidatures que tenen una trajectòria, un recorregut. El Premi Eduard Soler a l'emprenedoria va ser per a l'Espai Rama, un local que s'ha reinventat apostant per l'art i el producte local i que ha aconseguit fer-se un lloc a la comarca, tot i els estralls de la pandèmia. Sí, està consolidat i ens ha ajudat a superar una mica tot el problema que hem tingut amb la pandèmia, com l'ha tingut molta altra gent. No hem patit més que els altres. Com a novetat d'enguany, el Premi Arrelats el va rebre la pastora Marina Vilalta, que als seus 94 anys encara segueix amb la seva tasca a les pastures de Bruguera. M'ha vist en directe, ja m'ho han dit, i està contentíssima, i no s'ho esperava, això no s'ho esperava. La Marina té dolor, té moltes cosetes, però bueno, de moment aguanta, i la voluntat ho fa molt bé, eh? La xarcuteria Can Rueda de Ribes de Freser va ser reconeguda amb el Premi Comerç Local per la seva trajectòria. És una passada, no sé, és molt emocionant rebre reconeixement i aquest, doncs, bueno, també pel component que té de participació popular, és moltíssima la gent que ens ha anat votant i, bueno, i la veritat és que fa moltíssima il·lusió de rebre reconeixements perquè t'ajuden a seguir endavant. Com Força va obtenir el Premi Joan Vilalta en la categoria d'Empreses i Indústries. Per nosaltres té moltes derivades aquest premi. La primera és que Ripollès, el Premi Líder Ripollès, nosaltres som Ripollès, sempre ho diem, i a més perquè ens ho creiem, perquè és el reconeixement d'una feina que s'ha fet en els darrers 4 anys molt intensa, molt important, d'una fe autèntica amb la capacitat de poder revertir la companyia, i al final, com que ens ho hem cregut i hem treballat amb aquesta creença, amb aquesta fe, doncs amb l'ajut de tots els treballadors i l'equip directiu ho hem tirat endavant. El Premi Josep Pujol i Aulí va ser pel restaurant Font de Can Costes d'Ogassa, encapçalat per la família Aulines des del 1961. Home, molt content, perquè després de tants anys de lluita, doncs jo crec que val la pena un reconeixement com aquest, i m'ha fet molta gràcia i molta il·lusió. I el Premi Trajectòria Ripollès el va rebre el fotògraf Miquel Parés. Molt content, són coses d'aquelles que no te les esperes a la vida i quan hi són, hi són. Sí, home, i tant. Jo crec que una persona que treballa el que li agrada és el més important que hi ha a la vida. Com cada any, el disseny de l'estatueta és gràcies a l'artista ripollès Domènec Batalla i la gala va estar amenitzada per les actuacions de Jordi Galán. La gala dels Ripollès Líders va comptar, com cada any, amb la participació d'autoritats i representants polítics com el diputat provincial Albert Piñeira i la presidenta de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Marta Subirà, o la consellera d'Universitats, Gemma Geis, qui va fer entrega del guardó del Ripollès de l'any. La consellera va remarcar la importància del certamen per reconèixer aquelles persones que aposten pel territori i que destaquen per la seva tasca. Una terra d'oportunitats, una terra on hi ha gent molt lluitadora, on hi ha excel·lència, on hi ha innovació,
i en el govern de la Generalitat hi ha de ser, perquè volem un país complet, i un país complet és un país que no pot avançar a dues velocitats, sinó que ha d'avançar una, i per tant crec que també ha sigut uns premis de la recuperació, de l'esperança i de tornar a avançar. El certamen suposa un homenatge a la comarca i als seus habitants. Per una banda, la presencialitat i el poder, el contacte humà, i per altra, evidentment, doncs, aquest orgull de comarca, aquest orgull de ser del Ripollès, quan veus tots aquests exemples d'activitats, d'entitats, de persones que fan moltíssimes coses, moltíssimes vegades poc conegudes fins i tot, i que per tant a través d'aquests Premis Líders es posen en relleu, es donen a conèixer. L'objectiu sempre ha estat no aturar els premis, i així s'ha aconseguit. La pròxima ja serà l'edició 12+1. Els candidats que han arribat a la fase de votació, els finalistes, han tingut molta votació. Jo crec que això demostra que una vegada més els Premis Ripollès Líders han de seguir. Nosaltres es vam marcar justament aquesta fita de dir no pararem, i un any més hem aconseguit el que realment volíem, fer que la comarca del Ripollès reconeixés el mèrit de la gent que treballa cada dia per ella. Amb més d'un centenar d'assistents, 9 guardonats i la incorporació d'una nova categoria, els Premis Ripollès Líders continuen apostant per reconèixer el talent de la comarca.